Krishna, l'audiollibre. Al setembre de 1965 arriba als Estats Units A.C. Bhaktivedanta Swami, el fundador i guia espiritual de l'Associació Internacional per a la Consciència de Krishna. Tenia 69 anys i arribava disposat a complir les instruccions que va rebre del seu mestre espiritual: publicar els clàssics de l'Índia i difondre el seu missatge d'amor a Déu. Si bé els començaments són difícils, a poc aconsegueix reunir un bon nombre de seguidors i, a partir de 1968, comencen a manifestar-se els primers resultats dels seus esforços. En el seu afany per a publicar les escriptures vaixnaves, dedica molt temps a la traducció i comentaris d'aquests textos a l'anglès. Primer publica el Bhagavad Gita, l'obra clàssica més coneguda de la filosofia índia. Després continua la traducció del Bhagavad Purana o Srimad Bhagavatam que havia iniciat a l'Índia, una obra enciclopèdica monumental. El Srimad Bhagavatam comença amb la definició de la font principal de tot el coneixement. Es tracta del comentari fidedigne del Vedanta Sutra escrit pel seu autor, Srila Vyasadeva. Consta de 12 cants que es van desenvolupant gradualment fins a l'estat més elevat de la comprensió de Déu. El 10è cant està enterament dedicat a Krishna, el seu naixement, obres, ensenyaments, acompanyants, devots, etc. A causa de la seva avançada edat, Srila Prabhupada creia que no podria acabar de traduir els cants que formen el Srimad Bhagavatam, un total de 18.000 versos. De fet, encara que va traduir fins a l'últim moment, 1977, quan va deixar aquest món, només va poder arribar al capítol 13 dels 90 que conté el cant 10è. La traducció fins al cant 12è la completarien els seus deixebles. El 10è cant és especialment important perquè revela tot el relacionat amb Krishna, els seus fets i, el més important, el seu mode de relacionar-se amb els seus íntims. Aquests relats són considerats pels devots com un elixir dolcíssim que desperta i aviva l'anhel més important, l'amor pur per Déu, l'objectiu més excels per a devotes i devots. L'importància del 10è cant i la possibilitat de no poder traduir-ho va impulsar a Srila Prabhupada a escriure un compendi del contingut i fonaments filosòfics d'aquest cant que va titular Krishna, la suprema personalitat de Déu, o, més breument, el llibre de Krishna. I aquesta joia que concentra tot l'agradabilíssim sabor de les activitats i passatemps de Krishna és el fonament de l'audiollibre que comencem a publicar avui. Esperem que ho gaudisquen i que els motive a aprofundir més i més en aquests ensenyaments inesborrables. Hare Krishna. Capítol 1. L'adveniment del Senyor Krishna. Va haver-hi una època en què el món estava oprimit per l'excessiva potència militar de diferents reis, els quals en realitat eren dimonis, encara que es feren passar per a membres de la realesa. En aquesta situació, el món sencer es trobava commocionat i la deïtat predominant d'aquesta terra, el nom de la qual és Bhumi, va anar a veure al Senyor de l'univers, Brahma, per a relatar-li les calamitats infligides per reis demoníacs. Per això, Bhumi va adoptar la forma d'una vaca i es va presentar davant el senyor Brahma amb llàgrimes en els ulls. Estava desconsolada i plorava per a invocar la compassió del Senyor. Va relatar la catastròfica situació de la terra i després de sentir això, Brahma, molt afligit, va partir immediatament cap a l'oceà de llet, on resideix el senyor Vishnu. Brahma va ser acompanyat per tots els semideus, encapçalats pel senyor Shiva, i Bhumi també li va seguir. En arribar a la vora de l'oceà de llet, el senyor Brahma va abordar el senyor amb pregàries pacífiques. En una altra ocasió, el senyor Vishnu va salvar el planeta terrenal prenent la forma transcendental d'un senglar.
En els mantres vèdics hi ha un tipus particular d'oració anomenada Purusha Sukta. Els semideus solen, en general, oferir les seues reverències a Vishnu, la suprema personalitat de Déu, cantant aquest Purusha Sukta. Se sobreentén que la deïtat regent de cada planeta pot acudir al Senyor Suprem d'aquest univers, Brahma, sempre que es produïsca alguna pertorbació en el seu planeta. Brahma, al seu torn, també acudeix al Senyor Suprem Vishnu, encara que sense veure-li directament, sinó des de les platges de l'oceà de llet. Dins d'aquest univers existeix un planeta anomenat Svetadvip, i aquest planeta compta amb un oceà de llet. En diverses literatures vèdiques s'afirma que igual que existeixen oceans d'aigua salada en aquest planeta, hi ha diversos tipus d'oceans en altres planetes. En algun lloc hi ha un oceà de llet, en un altre un oceà de petroli i en un altre oceans de licor i de molts altres tipus de líquids. El Purusha Sukta és l'oració habitual que reciten els semideus per a aplacar a la suprema personalitat de Déu, Kshirodakshai Vishnu. Aquest nom se li dona perquè jau sobre l'oceà de llet. Ell és la forma de la suprema personalitat de Déu, de la qual procedeixen totes les encarnacions que es manifesten en aquest univers. Després que tots els semideus oferiren l'oració Purusha Sukta a la persona suprema, aparentment no van sentir resposta. Llavors el senyor Brahma es va asseure personalment en meditació i el senyor Vishnu es va comunicar internament amb Brahma, qui aleshores va transmetre el missatge als semideus. Així és com es rep el coneixement vèdic. Primer ho rep Brahma, de boca de la suprema personalitat de Déu, qui li ho comunica en el seu cor. Només Brahma va ser capaç de comprendre el missatge transmès pel senyor Vishnu i li ho va transmetre als semideus perquè actuaren immediatament. El missatge era el següent. La suprema personalitat de Déu naixeria en la terra molt prompte, juntament amb les seues poderoses potències supremes. I mentre ell romanguera en el planeta Terra, complint la seva missió d'aniquilar els dimonis i reforçar els devots, els semideus haurien d'acompanyar-li allí també per ajudar-lo. Tots ells haurien de néixer immediatament en el si de la dinastia Yadu, on el Senyor també es manifestaria al seu degut temps. La suprema personalitat de Déu en persona advindria en la família de Vasudeva. Tots els semideus, juntament amb les seues esposes, haurien d'aparèixer en diferents famílies piadoses del món abans de que ell nasquera, amb la finalitat d'ajudar al Senyor a executar la seva missió. En realitat es referia al fet que els semideus havien de néixer en la terra per a complaure-li. Es va informar a més als semideus que Ananta, la porció plenària del Senyor Krishna, que sosté els planetes universals sobre els seus milions de caputxes, també naixeria en la Terra abans de l'aparició del Senyor Krishna. També se'ls va informar que la potència externa de Vishnu, Maya, a la qual totes les ànimes condicionades idolatren, també naixeria per ordre del Senyor Suprem només per a complir la seva finalitat. Brahma, el pare de tots els prajapatis o progenitors de la població universal, va partir cap a la seva pròpia residència, Brahmaloka, el planeta material més elevat, després d'instruir i apaivagar a tots els semideus, així com a Bhumi, en dolces paraules. El principal de la dinastia Yadu, el rei Surasena, governava Mathura, el país on es troba la ciutat de Mathura, així com el districte Surasena, del qual va rebre el nom. Gràcies al govern del rei Surasena, Mathura era la capital de tots els reis Yadus. Mathura també era la capital dels reis Yadus perquè es tractava d'una família molt piadosa i perquè sabien que Mathura és el lloc on el Senyor Sri Krishna viu eternament, com també ho fa en Dwarka. Fa molts temps, Vasudeva, el fill de Surasena, just després de casar-se amb Devaki, tornava a casa en la seva quadriga amb la seva recent esposa. Devaka, el pare de Devaki, havia aportat un dot suficient perquè era molt afectuós amb la seva filla. Havia contribuït amb centenars de quadrigues plenament adornades amb ornaments d'or.
En aquest moment, Kamsa, el fill d'Ugrasena, amb la finalitat de complaure a la seva germana Devaki, conduïa voluntàriament la quadriga de Vasudeva. Segons el costum de la civilització vèdica, quan una xica es casa, el germà porta a la germana i el cunyat a la seva casa. El germà sol acompanyar-la fins a la casa del seu sogre, doncs a la jovensana pot entristir-li el separar-se de la seva família. El dot complet aportat per Devaka va ser el següent: 400 elefants totalment adornats amb garlandes d'or, 15.000 cavalls engalanats i 1.800 quadrigues. També va disposar que 200 velles xiques seguiren a la seva filla. El sistema militar xatria de matrimoni, encara vigent a la Índia, dicta que quan un xatria es casa, unes dotzenes de les amigues de la núvia van a la casa del rei en qualitat d'acompanyants. Si bé se'n diu serventes, en realitat actuen com a amigues de la reina. Aquesta pràctica preval des de temps immemorials, almenys fins a l'època prèvia a l'esdeveniment del senyor Krishna fa 5.000 anys. Per tant, Vasudeva va portar a casa 200 velles xiques que van acompanyar a la seva esposa Devaki. Mentre els nuvis desfilaven en la quadriga, sonaven diferents instruments musicals per a indicar la prosperitat del moment. Hi havia caragols de mar, cornetes, tambors i timbals. Combinats produïen un bell concert. La processó transcorria alegrement i Kamsa conduïa la quadriga, quan de sobte es va sentir una veu miraculosa procedent dels cels que va anunciar: «Kamsa, no pots ser més neci. Condueixes la quadriga de la teua germana i del teu cunyat, però ignores que el 8è fill d'aquesta germana acabarà amb tu». Kamsa era fill d'Ugrasena, de la dinastia Bhoja. Es diu que Kamsa era el més endimoniat de tots els reis d'aquesta dinastia. Immediatament després de sentir la profecia del cel, va agafar els cabells de Devaki i estava disposat a matar-la amb la seva espasa. Vasudev va quedar atònit davant el comportament de Kamsa i, per a aplacar el cruel i desvergonyit cunyat, va començar a parlar en els següents termes, amb gran talent i convicció. Va dir: «El meu estimat cunyat Kamsa, eres el rei més famós de la dinastia Bhoja i la gent sap que eres el guerrer més grandiós, a més d'un rei valent. Què t'ha enfurit tant com per estar disposat a matar a la teua germana en aquest favorable moment del seu casament? Per què tems tant a la mort? La mort ja va néixer juntament amb el teu naixement. Des del mateix dia en què vas néixer, vas començar a morir. Cada moment, cada segon estàs morint. Llavors, per què hauries de témer tant a la mort? La mort final és inevitable. Pots morir avui o dins de 100 anys, no pots evitar la mort. Per què tens tanta por? La mort és, en realitat, l'anihilació del cos present. Tan prompte com un cos deixa de funcionar i s'amalgama amb els 5 elements de la matèria, l'entitat vivent que mora en aquest cos n'accepta un altre, d'acord amb les seues accions i reaccions actuals. És com quan un home camina pel carrer, avança un peu i quan està segur que el seu peu està situat en sòl ferm, avança l'altre. Així, un darrere l'altre, els cossos canvien i l'ànima transmigra. Observa com els cucs de les fulles canvien d'una branqueta a una altra amb suma cura. De la mateixa manera, l'entitat vivent canvia de cos tan prompte com les autoritats superiors decideixen el seu següent cos. Mentre una entitat vivent estiga condicionada dins d'un món material, haurà d'acceptar cossos materials un darrere l'altre. En el seu immediat cos particular li és ofert per les lleis de la naturalesa, d'acord amb les seues accions i reaccions d'aquesta vida. Aquest cos és exactament com un dels cossos que veiem en somnis. Durant el nostre somni produïm molts cossos segons la creació mental. Sabem el que és l'or i també sabem el que és una muntanya. Així que somiem en una muntanya d'or. A vegades en somnis veiem que tenim un cos que vola pels cels i en aquest moment ens oblidem completament del nostre cos actual. De la mateixa manera, aquests cossos van canviant.
Quan es té un cos, s'oblida el cos passat. Pot ser que durant el somni entrem en contacte amb molts cossos nous, però en despertar els oblidem tots. I, en realitat, aquests cossos materials són creacions de les nostres activitats mentals, encara que en el moment present no recordem els nostres cossos passats. La naturalesa de la ment és fluctuant. A vegades accepta alguna cosa i immediatament ho rebutja. Acceptar i rebutjar és el que fa la ment quan entra en contacte amb els 5 objectes de satisfacció sensorial: forma, sabor, olor, so i tacte. La ment quimèrica percep els objectes que complauen els sentits i quan l'entitat vivent desitja un tipus particular de cos, l'obté. Per tant, el cos és un regal de les lleis de la naturalesa material. L'entitat vivent accepta un cos i ix de nou al món material per a gaudir o patir segons la estructuració del cos. Llevat que tinguem un tipus particular de cos, no podem gaudir o patir segons les inclinacions mentals heretades de la vida prèvia. El tipus particular de cos se'ns ofereix en realitat segons la nostra condició mental en el moment de la mort. Els planetes lluminosos com el Sol, la Lluna o les estreles es reflecteixen en diferents recipients plens de líquid com l'aigua, l'oli o el gui. El reflex es mou segons el moviment del líquid. El reflex de la lluna està en l'aigua i l'aigua en moviment fa que la lluna sembli moure's, quan en realitat la lluna no es mou. De la mateixa manera, mitjançant l'imaginació, l'entitat vivent obté diferents tipus de cossos encara que en realitat no tinga cap connexió amb tals cossos. Però, a causa de la il·lusió, en estar absorta en la influència de Maya, pensa que pertany a un tipus particular de cos. Eixe és el camí de la vida condicionada. Suposem que una entitat vivent ocupe ara una forma humana de cos. Pensa que pertany a la comunitat humana, o a un país particular, o a un lloc particular. D'aquesta manera s'identifica a si mateixa i, innecessàriament, va preparant-se per a un altre cos, el qual no necessita. Tals desitjos i fantasies mentals són la causa dels diferents tipus de cossos. La influència envolupant de la naturalesa material és tan poderosa que l'entitat vivent se satisfà en qualsevol cos que obté i s'identifica amb aquest cos amb gran plaer. Per tant, et pregue que no et deixes oprimir pel dictat de la teua ment i el teu cos. Vasudeva li va demanar a Kamsa, doncs, que no envejara a la seva jove germana. No s'ha de tindre enveja de ningú, perquè l'enveja és la causa de la por, tant en aquest món com en l'altre. Quan un es presenta davant Yamarash, el senyor del càstig després de la mort. Vasudeva va apel·lar a Kamsa en nom de Devaki, afirmant que era la seva germana menor. També va apel·lar en un moment propici, en el moment del matrimoni. Se suposa que a una germana o germà menor cal protegir-ho com un fill. La situació és en general tan delicada, va raonar Vasudeva, que si la mates anirà en detriment de la teua elevada reputació. Vasudeva va tractar així de pacificar a Kamsa mitjançant una bona instrucció i mitjançant el discerniment filosòfic. Però a Kamsa no hi havia manera de pacificar-lo perquè les seues amistats eren totes demoníaques. A causa d'aquestes relacions era un dimoni, malgrat haver nascut en una família reial molt eminent. A un dimoni no li importen les bones instruccions. És com un lladre resolt. Parlar-li de moralitat no serà gens eficaç. De la mateixa manera, els qui són demoníacs o ateus per naturalesa difícilment poden assimilar qualsevol bona instrucció, per molt acreditada que siga. Eixa és la diferència entre semideus i dimonis. Els que poden acceptar una bona instrucció i intenten viure la seva vida de manera concorde es diuen semideus, i els que són incapaços d'acceptar qualsevol bona instrucció es diuen dimonis. En fracassar en el seu intent d'assossegar a Kamsa, Vasudeva es va preguntar com protegiria la seva esposa, Devaki. Davant un perill imminent, la persona intel·ligent tractarà d'evitar la perillositat del moment en la mesura que siga possible. Però si, malgrat esforçar-se intel·ligentment,
no s'aconsegueix evitar el perill, no hi ha culpa per part seva. Hem d'esforçar-nos al màxim en el compliment del nostre deure, però si l'intent fracassa, no és culpa nostra. Vasudeva va pensar en la seva esposa en aquests termes. Ara mateix he de salvar la vida de Devaki. Més endavant, si hi ha fills, veuré com salvar-los. Va pensar ara més. Si en el futur tinc un fill capaç d'acabar amb Kansa, tal com Kansa pensa, llavors se salvaran tant Devaki com el xiquet, perquè la llei de la providència és inconcebible. Però ara, siga com siga, he de salvar la vida de Devaki. No hi ha certesa de com una entitat vivent entra en contacte amb una certa mena de cos. De la mateixa manera que no hi ha certesa de com un foc abrasador entra en contacte amb un cert tipus de fusta en el bosc. Quan hi ha un incendi forestal, veiem que el foc abrasador a vegades se salta un arbre i crema un altre per l'acció del vent. De la mateixa manera, una entitat vivent pot ser molt acurada a complir els seus deures, però així tot li resulta molt difícil saber quin tipus de cos obtindrà en la pròxima vida. Per exemple, Maharaj Bharat complia escrupolosament amb els deures de l'autorealització, però per casualitat va desenvolupar un cert afecte temporal per un cérvol i en la seva pròxima vida va haver d'acceptar el cos d'un cérvol. Vasudeva, després de deliberar sobre com salvar a la seva esposa, es va dirigir a Kamsa amb gran respecte, encara que Kamsa era un gran pecador. A vegades ocorre que algú virtuós com Vasudeva ha d'adular algú com Kamsa, un gran viciós. Així són els acords diplomàtics. Encara que Vasudeva era el perjudicat, va somriure exteriorment. Va haver de dirigir-se així al desvergonyit i cruel Kamsa. Vasudeva va dir a Kamsa: «El meu benvolgut cunyat, per favor, adona't que no corres cap perill per culpa de la teua germana. Sospites algun perill perquè has sentit eixa veu profètica de les altures, però el perill arribarà dels fills de la teua germana que encara no existeixen. I qui sap, pot ser que no tinga fills en el futur. Considerant tot això, de moment estàs fora de perill. I tampoc hi ha raó per a témer a la teua germana. Si té algun fill, et promet que te'ls portaré perquè adoptes les mesures necessàries». Kamsa coneixia el valor de la paraula d'honor de Vasudeva i li va convèncer el seu argument. De moment, va desistir de l'atroç assassinat de la seva germana. D'aquesta manera, Vasudeva es va mostrar complagut i va lloar la decisió de Kamsa. Així, van tornar a la seva llar. Cada any, a partir de llavors, al seu degut temps, Devaki va donar a llum a un xiquet. Un total de 8 fills homes, a més d'una xiqueta. Quan va néixer el primer fill, Vasudeva va complir la seva paraula i va portar el xiquet davant Kamsa immediatament. Es diu que Vasudeva era famós per la seva paraula d'honor i volia mantindre aquesta fama. Encara que va ser molt dolorós per a Vasudev entregar el nounat, Kamsa es va alegrar molt de rebre'l, però li va compadir un poc el comportament de Vasudeva. Aquest esdeveniment és molt exemplar. Per a una gran ànima com Vasudeva no hi ha res que es considere dolorós en el compliment del deure. Una persona erudita com Vasudeva compleix amb els seus deures sense vacil·lar. D'altra banda, un dimoni com Kamsa mai té cap dubte a l'hora de cometre qualsevol acció abominable. Es diu, per tant, que la persona santa tolera tota classe de situacions miserables, l'erudit compleix els seus deures sense esperar circumstàncies favorables. La persona atroç com Kamsa pot actuar de qualsevol manera pecadora i el devot pot sacrificar-ho tot per a satisfer a la suprema personalitat de Déu. Kamsa va quedar satisfet per l'acció de Vasudeva. Es va sorprendre en veure que Vasudeva complia la seva promesa i, compadint-se d'ell i complagut, li va dir el següent: «El meu volgut Vasudeva, no és necessari que em presentes aquest xiquet. Aquest xiquet no suposa cap perill. Serà el vostre 8è el que em matarà. Per què acceptar aquest xiquet innecessàriament? Retorna-li'l a la seva mare».
Mentre Vasudeva tornava a casa amb el seu primogènit, encara que li va satisfer el comportament de Kamsa, no era capaç de creure'l, perquè sabia que Kamsa era incontrolable. Una persona atea no és ferma en la seva paraula d'honor. Qui és incapaç de controlar els sentits no pot ser ferm en la seva determinació. Els qui són addictes a la gratificació sense restricció dels sentits mai poden ser veraços ni són dignes de confiança. En aquells dies va vindre a veure a Kamsa el gran savi Narada. El va informar de la mostra de compassió de Kamsa en retornar-li a Vasudeva el seu primogènit. Narada anhelava accelerar el descens del senyor Krishna el més prompte possible. Per tant, va informar a Kamsa que alguns habitants de Vrindavan, com Nanda Maharaj i tots els altres pastors de vaques i les seues esposes, i d'altra banda Vasudeva, el seu pare Surasena i tots els seus parents nascuts en la família de Vrishni de la dinastia Yadu, juntament amb tots els seus amics i benvolguts, eren en realitat semideus. Narada va advertir a Kamsa que anara en compte amb ells, conscient de que Kamsa i els seus amics i consellers eren tots dimonis. Els dimonis sempre temen els semideus. Després de ser així informat per Narada sobre l'adveniment dels semideus, Kamsa es va alarmar en gran manera. Va comprendre que si els semideus ja havien aparegut, el senyor Vishnu havia d'estar en caure. Immediatament va arrestar tant el seu cunyat Vasudeva com a Devaki i els va tancar a la presó. Dins de la presó, lligats en caderes de ferro, Devaki va donar a llum a un xiquet any rere any. I Kamsa, pensant que cadascun dels bebès era l'encarnació de Vishnu, els va matar un darrere l'altre. Si bé temia especialment el 8è xiquet, després de la visita de Narada va arribar a la conclusió que qualsevol xiquet podia ser Krishna. Per tant, va creure millor matar a tots els bebès nascuts de Devaki i Vasudeva. Aquesta acció de Kamsa és fàcil d'entendre. En la història del món hi ha molts casos de persones aristocràtiques que han matat el seu pare, el seu germà o a tota la seva família i amics per a satisfer les seues ambicions. Això no té res de sorprenent, perquè els membres de la demoníaca i covejosa realesa són capaços de matar a qualsevol per les seues nefastes ambicions. Kamsa va saber del seu naixement anterior per la gràcia de Narada. Es va assabentar que en la seva vida prèvia va ser el dimoni Kalanemi, que va morir a les mans de Vishnu. Havent nascut en la família Boja, va decidir convertir-se en l'enemic mortal de la dinastia Yadu. Krishna anava a néixer en aquella família i Kamsa tenia molta por de que Krishna acabara amb ell, tal com va ocórrer en el seu últim naixement. En primer lloc, va empresonar el seu pare, Ugrasena, perquè era el rei principal de les dinasties Yadu, Boja i Andaka. I també va ocupar el regne de Surasena, el pare de Vasudeva. A l'així fer-ho, es va declarar rei de tots aquests llocs.